El 4 de juny de 1978 era un diumenge i el diari valia 25 pessetes. A la tele només hi havia la primera i la segona cadena, però feien el mític programa Terra d'Escudella. A les pàgines d'espectacles parlaven del retrobament dels Sirex i dels Mustang en una nit de recuperació nostàlgica al Palau d'Esports de Montjuïc. I mireu, els cines aquell dia estrenaven Perversa, d'Ornella Muti, Ruta Suïcida, de Clint Eastwood, i Daneses del Placer, al cinema Rex. Jo havia anat molt al Rex, allà a Gran Via, però em sembla que no veure aquest tipus de pel·lícules. Doncs aquell dia, aquest 4 de juny de fa 40 anys, naixia un nen que va fer de la música i del teatre la seva professió. Avui coneixerem la Sara Pitxot, mare de l'actor i del músic Bruno Oro. Avanti. Hola. Hola. Què tal? Què tal? Sempre blues, blues. Uau! Ja m'ho havien dit, que et trobaria tocant el piano. Sí, clar. Aquí estàs sempre, no? És el meu company de pis. Es diu Blutner. Blutner, saluda. I tot això del piano, gràcies, aquí. Perquè aquesta família Pitxot, déu-n'hi-do com t'ha influït, no? La família Pitxot, que com bé saps hi ha molts pintors, originàriament hi havia una cantant d'òpera, la Maria Gai, que era la meva rebesàvia, que era una diva a nivell mundial, que va actuar a l'Escala. I el meu besavi era violoncel·lista, deixeble de Pau Casals, el trio Pitxot Costa, que eren violoncel·listes, violinistes... O sigui que hi ha hagut molt amor a la música i molta obsessió per la música. Jo això ho hem amat molt a Cadaqués. I tota la família de la teva mare, tu ets Bruno Oro Pitxot. Correcte, sí. Bruno, me'n vaig a veure la teva mare. Vaig a conèixer la teva mare. Digue'm, com és? Com és la meva mare? La meva mare, per conèixer-la bé, jo crec que hauries d'anar a Cadaqués, t'he de dir. A la Taia, jo li dic Taia, no li dic... No li dius mama? No, no li dic mama. Ni mare? No, mai, mai. És jove i hipster, perquè té un pentinat que ja quan tenia 20 anys ja era hipster. Té unes melenes així, és molt hippie. Ah, sí? Sí, sí. I per tu la teva mare què és? És que la meva mare és molt mare, és molt la mare, no? Una mare molt patidora, molt generosa, que es desviu per nosaltres, per mi i els meus dos germans, i que és molt sàvia, no? I, bueno, és la meva mare, no sé. Jo em conxabaré amb la meva àvia, perquè la meva àvia i jo som la màfia. Llavors, ja en t'avanarem a la meva mare i fem un dinar Cadaqués. Llavors, vens allà, que entre roques, pins, xipresos, vent, tramuntana i bojos, entendràs a la meva mare. Bruno, et deixo amb la teva música, que t'haig de dir que m'agrada molt. Soc molt fan. A casa meva estem cada dia escoltant Positif. Home, que gran. Boníssima. Toca-me-la una mica, el Positif. Hòstia. Què? Això és una adaptació acústica. When I'm down, you're away. Miss your funny eye. You don't fall, keep it up. Even when life's not gone, I say it's not going well. No, no, it's not working out. No, no, I can't stand myself. No, no, I better give up now. You start talking about your planet's flow. Ba-ba-ba-ba. Positive, positive. Ba-ba-ba-ba. Be positive, yeah, no és fàcil a piano sol. Ba, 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 ba. Positive, positive. Ba, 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 ba. No reason for complaining.
I wish I had your skin. Let the wind shake me like a leaf. Hola, ets la Sara. Què tal? Bon dia. Què tal, guapa? Què tal? Encantada, de conèixer. Jo també, encantada de conèixer. Aquí, molt, aquí vius tu, en aquesta casa. Sí, molt bé. Sí. Doncs vinga. Passi, passi. Passa, passa, Gemma. Molt bé. Ostres, veus? Quina casa. Estem aquí, sí. És la casa dels meus somnis, eh? Sí? De veritat, sempre he somiat tenir una casa a Barcelona, que sigui així una casa antiga. Sí, la veritat és que sí, està molt bé. Jo estic... Escolta, t'haig de dir, Sara, o com t'haig de dir? Perquè he estat amb el Bruno i m'ha dit que ell et diu Talla. Sí. És que em diu Talla pràcticament tothom, excepte el meu company d'ara, d'ara i de fa 33 anys, que em diu... El teu company d'ara, de 33 anys. No, és que m'ha sortit d'ara, però no, fa 33 anys que estic amb ell, que em diu Sara. Però normalment els amics íntims, els fills i la família em diuen Talla. I de què ve, Talla? De que la meva germana Gemma no sabia dir la S i la R quan era petita, i deia Talla en comptes de Sara, i em va quedar el típic. Sí. Molt bé, sí, doncs sí. Ja et diré Talla. Exacte, tu em dius Talla. Això de Sara ho deixarem pel teu company. Ah, exacte. Que és l'únic. Exclusiu. Exclusiu per ell. Sí, sí. Que de què és? Que de què és? Aquest és un quadre que m'agrada molt, del meu pare. Que és l'abadia de Cadaqués, i això es veu des de casa nostra, des del Sortell, des de la platja del Sortell. I aquella barqueta que hi ha allí blava és la barqueta del que porta el Bruno. Nosaltres vivim a Barcelona, però Cadaqués sempre, per Nadal, sempre els caps de setmana i tot l'estiu. Tot l'estiu, però tot, o sigui... Però i com va anar Cadaqués? Com va anar a parar Cadaqués? Uf, Cadaqués hi va anar a parar... l'Antònia Gironès... Ai, nena, espera't. Una parenta llunyana... Va comprar una caseta a Cadaqués. Va comprar un tros de roca i terra per fer-li un regal al seu marit, o sigui, per fer-li com una sorpresa al seu marit. Llavors, allà es va fer la casa a poc, es va anar fent la casa familiar que encara dura ara. I aquesta Antònia era una matriarca, era una dona amb un caràcter tremendo i de vegades en les festes la posem allà i li fem com unes menes d'adoracions, perquè és que... Home, visca l'Antònia, clar. Visca l'Antònia, o sigui, va tenir aquella mena de clarividència d'anar en aquest lloc preciós i de comprar aquell tros de terra que encara podem disfrutar. Aquest és del germà del meu avi. El germà del teu avi? Ramon Pichot. Gironès. Jo m'estic fent un embolic amb la família Pichot. No m'estranya, perdó. El Ramon Pichot és el teu pare. Exacte, o sigui, al meu pare li van posar el nom de Ramon perquè tenia un tiet que era pintor. Que és el que va pintar aquest quadre tan bonic. Diguem-li amb Ramon Pichot vell, perquè hi ha el vell i el jove, que era el meu pare. És un pintor interessantíssim. Llavors, l'Antoni Pichot, ajudant del Dalí durant molts anys, és el teu... Sí, director del Museu Dalí. Exacte. És el meu tiet. Era el meu tiet, perquè va morir. I el Bruno mai ha pensat posar-se el cognom Pichot? Dir-se Bruno Pichot, de nom artístic? El Bruno es va dir Pichot fins que va tenir... Fins als 18 anys es va dir Pichot. El que passa és que el seu pare li va posar el nom Oro, perquè el Bruno es va pensar que així es podria lliurar de fer la mili. I llavors va dir, em posaré Oro perquè com el pare és italià, doncs igual sigui en italià me'n lliure de fer la mili. I ho va aconseguir? No. Ah. No. Li va no es va lliurar de la mili? No, va ser excedent de cup, va tenir una sort tremenda, perquè no es va ocupar de res. I per què de petit es deia Bruno Pichot i no Bruno? Perquè quan vaig tenir el Bruno, jo no em vaig casar amb el Talla, amb el seu pare. El pare es diu Talla. El pare es diu Talla, Gemma. Però no eres tu, la Talla. Mira, jo sóc la Talla, però... Tu la Talla amb Y. Exacte. I ell amb ella. Que és molt bo, no?, que el Bruno, la seva mare es digui Talla i el seu pare es digui Talla. Exacte. Sí, sí. Com era italià i era molt prim, li deien Tallarín. I de Tallarín, Talla. Tu tens el record del teu pare, quan tu eres petit, el teu pare pintant... Home, sempre, no? Sempre. El meu pare sempre pintava. El meu pare a Barcelona pintava a l'estudi i feia figura, i a Cadaqués a l'aire lliure feia paisatge. I el Bruno va coincidir molt amb aquest avi? Moltíssim.
Moltíssim. Van tenir moltíssima relació, el Bruno i el meu pare, sí. Perquè el meu pare també, també tocava instruments. Ah. El meu pare sabia molt de música i ell de petit havia hagut de ser cel·lista, tocava el cel·lo com el seu pare. O sigui que ara entenem el Bruno d'on li surt la vena artística, no? És que la doncs porta sí. De generacions. Sí, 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 en part, absolutament, sí, sí. I sobretot ho ha xupat molt, sí. Saps? S'han empapat molt de petit. Sí, sí, sí. Perquè el pare del Bruno també tocava, tocava el clarinet, i sabia de música moltíssim. I de fet, quan el Bruno era petitet, que devia tenir, res, petit, petit, el que feia el seu pare és anar-li li feia escoltar música. I jo pensava, un nen de 8 anys, com li poses el Miles Davis? A veure. I aquesta senyora? Aquesta senyora és la gran musa, la que ens va obrir les portes del cel. Aquesta és Antònia, la que va comprar Antònia Gironès, el sí. Tros que deies de roca de Cadaqués. Exacte, mira tu quina cara, veus? Ja fa cara de llesta, ella. Sí. I aquesta es va quedar tant en tant, li feu les reverències, no? Exacte, la posem així i ens fem... Doncs jo em sumo a les reverències, sí, la veritat, a l'Antònia. Once upon a time, rather spoiled child, all he wanted is to please, to be liked. He grew alone and sad, never said a nice word to anyone. Vols una mica més de temps? No, gràcies, que em poso una histèrica. Et poses histèrica? Sí, però si sembles una dona molt tranquil·la. No, ho soc gens de tranquil·la. No. Però ets persona de posar-te nerviosa per les coses, pateixes pels fills... Molt. Sí, què et fa patir? Que els hi passin coses. I el Bruno és molt de trucar... d'estar... No, el Bruno no. Truca poc, el veig molt, però vull dir, no és de... Em coneix i de tant en tant, quan està de viatge, per exemple, doncs un dia li agafa i em fa com un... Saps allò, amb la veu em grava tot un... Mira, passa això i tal, estic a tal, m'explica una mica i vinga. I ja queda entès. I quan no em diu res és que està bé. Això passa amb els tres, amb els tres fills. Sí, quan no estan bé me n'entero. El Bruno té dos germans. Sí, senyora, sí. Fills el Bruno, d'un altre pare. Sí, exacte. O sigui, el Bruno té 39, sí. La Bela en té 27 i l'Andrea en té 21. Ostres. Sí. Mm-hmm. I aquests són els tres. I llavors aquests dos són de l'Àngel. Bruno, ja he conegut a la teva mare. M'ha sorprès. És molt jove i tens raó, que és molt hippie. T'ho vaig dir. Sí. Bruno, i trobo que no us assembleu físicament. No, jo m'assemblo al meu pare. Mm-hmm. M'assemblo també bastant de tarannà al meu pare. Soc molt oro i... Què vol dir ser molt oro? Oro vol dir que de trets físics, aquesta totxa que Déu m'ha donat, mm-hmm. Més italiana, els oro són de part italiana, i la meva mare és molt pitjor. Jo físicament sóc molt oro, no? I de manera de ser tampoc ens assemblem massa, jo crec, no? Perquè ja l'has coneguda una sí, mica, no? La sí. Meva mare és molt, això, molt patidora, molt de... I jo sóc més... Però quan dius de caràcter em sembla més amb el meu pare, amb què? Amb què estàs pensant? El meu pare era molt impacient, era molt histèric, era molt... com es diu? Feia riure impulsiu, a tothom. Impulsiu, no? Feia riure molt a tothom. Ah, tothom, sempre quan la gent em diu, hòstia, el teu pare em feia riure tant. Jo, això ho era del meu pare. Era molt pallasso, era molt afable, era molt... com es diu, seductor. Era seductor. Ho portava la sang, no? Sí. I això ho era d'edat del meu pare. A mi m'agrada ser... O sigui, però no seductor d'ell, saps? O sigui, no seductor cutre de... Sinó en tema que m'agrada fer sentir bé la gent. Si estic amb els meus amics, m'agrada fer-los riure. M'agrada fer-los riure, m'encanta fer riure. És una droga fer riure, no? Bruno, vull que vegis coses que m'ha dit la teva mare de tu. Jo penso que t'agradarà molt veure què m'ha explicat. Es va pentinar, veig. Sí? Sí, es va pentinar. Per què? Normalment va més... Normalment, amb el cabell més esvolotat, o què? Normalment no se li veuen. Ja té tant cabell que no se li veu ni les galtes. Doncs va, anem a veure-la. Jo em vaig quedar embarassada
Jo portava un DIU, eh? No és que volgués quedar-me embarassada, però... I la meva mare em va mirar així i em va dir... Taia, quant temps fa que no et ve la regla? Així mateix, la bruixa. Sí. Dic... Ai, ara que ho dius? Tu llavors tenies 19 anys. Sí. I em va dir, fes-te la prova. La teva mare ho va veure, eh? La meva mare ho va veure, m'ho va veure a la cara. I vas tenir molt disgust? No. No, la veritat és que no. Vaig posar... Fins i tot vaig dir... Em va agradar molt. Vaig tenir susto, I, clar, i descol·loque, però després, no sé, parlant, ella em va dir, escolta'm, a veure, tu decideix el que vulguis. Sí. La teva mare? Sí. O sigui, et va recolzar la teva mare? Absolutament. Sí. La meva mare em va recolzar. I el teu pare? Absolutament. I llavors li va dir, espera't que jo li diré en el Ramon, li dic jo. I em va trucar el meu pare. I vaig agafar el telèfon i diu, nena, això és vida. Ai, que maco. Va ser molt maco, molt. Què? Sí, és emocionant, sí, no? Sí, ho és, ho és. Quan tens 19 anys, tenir la determinació aquesta i que sobte et passa i dius, doncs, tiro endavant, mira, aquí estic jo, ens portem 20 anyets, tenim una relació de puta mare, estem a prop, no? Estem a prop, perquè hem amat, jo me'n recordo, jo sortia de marxa a vegades amb la meva mare i els seus amics a Cadaqués, amb 10 anys, em treien a sopar i a fer la primera copa. I jo, clar, imagina't la informació que jo he rebut des de que era ja molt petit. I a tu t'agradava. Home, això és vida, que diu el meu avi. Jo no seria qui sóc sense haver mamat tota aquesta vivència, no? I aquesta experiència vivencial, aquells anys, a més, els anys 80, no? Vull dir, una generació molt, molt bèstia, no? Jo vaig tenir una joventut una mica difícil, també. Jo vaig viure molt l'època que va arribar el cavall, l'heroïna. A Cadaqués i a Barcelona i a tot arreu, i jo tinc molts amics que es van fer jonquis i llavors al cap d'uns anys va arribar la sida i se'n van morir molts amics. Sí, i això ho vaig viure molt malament. I el Bruno, m'imagino, el Bruno també va haver de conviure amb la mort des de molt petit. Absolutament, sí. Va veure morir gent que no li tocava. Sí, molt dur, molt dur. Tota la generació dels amics dels meus pares han cascat molts i ha estat molt dur. Ara, que curiosa la reacció dels teus avis. Sí, és que els meus avis també són personatges. Són molt especials. Sí, molt, sí, sí. També han viscut un entorn i una vida especial, no? Un entorn molt bohemi, Cadaqués, una manera de fer molt liberal i alhora molt orgànica. És a dir, la meva àvia és una dona que dius que és que convida els meus amics, i els meus amics l'adoren, perquè és que volen estar amb ella. Una dona que farà 92 anys, que dius, on s'has vist això, no? Mm-hmm. Escolta, Taia, podem mirar fotos del Bruno quan era petit? Sí, i tant. He vist la dels germans? Sí, espera. Però si en tens alguna més... Sí, tant. Que així el veuré com era de petit, que me l'imagino moníssim. Sí, era una monada. No, era una monada, no? Buah, era guapíssim. Sí. Sí. Era una passada. Mira, a veure. Aquesta és l'època primera, veus? Aquest és el Talla. Mm. Aquí estàvem a Eivissa, a casa d'una amiga nostra que es diu Teresa, que ens convidava. Molt atractiu. Era italià. Mira, veus? No? Sí. Oh. Era de pare napolità, sí. La mare no, la mare és catalana. Sí. Molt hippies, eh? Molt hippies. Bueno, és que en aquella època és el que anàvem, no?, de hippies. Bueno, almenys el meu grup érem una mica així. Però el Talla és que quasi mai estava a Barcelona. Se n'anava, viatjava, se'n va anar a Mèxic, després se'n va anar a Guatemala, després viatjava molt. Tinc unes cartes precioses d'ell i s'adorava el seu fill, però no va fer de pare. Seria mentida dir que el va fer. Excepte algunes temporades que va estar aquí a Barcelona, sempre va ser com una relació que no com entenem ara de fer de pare, no. Saps? Jo... Potser va fer més de pare al meu pare que el Talla. I en parleu? Del pare en parleu? No d'una forma natural, però sí una vegada em va fer una encerrona i em va preguntar molt sobre... Tenia ganes de cop de saber moltes coses que no sabíem. I em recordo que em va dir, anem a sopar, i em va estar preguntant sobre el seu pare. Sí. Sí, perquè jo també he fet molta vida amb els Pitxot, amb la família de la meva mare. Jo vivia amb els meus avis, vivíem en una casa molts, no? Els meus avis, la meva mare, tots junts, sempre. Però el meu pare no hi era, perquè estava fora sempre. Per tant, quan el teu pare, que és el teu pare, representa que
l'has de veure i te l'has d'estimar i l'has de viure, però tens poc temps per fer-ho i el veus poc, es crea una situació incòmoda. Per això jo li vaig fer l'encerrona aquesta que diu la meva mare, perquè de sobte vaig dir, hòstia, el meu pare qui és? No? Qui és el meu pare? Amb el tall ens vam separar, quan el Bruno tenia uns 3 anys o així, però vam seguir sent amics, molt amics, perquè ens estimàvem molt, en el fons, o sigui, és que sempre el vaig seguir veient. I va morir quan tenia 38 anys o així. Ah, sí? Va morir molt aviat, d'una mort molt... d'una malaltia llarga, sí. I llavors això el Bruno ho va viure bastant, sí. El Bruno ho va viure bastant... malament. Malament, no? Vols sí. dir-li, el Bruno devia tenir 13-14 anys. Exacte, era adolescent. I el anava a veure molt, perquè dius que sí. va ser una malaltia llarga, sí. Sí, vol sí, dir sí, molts sí. ingressos a l'hospital... Sí. Sí, i el Bruno hi anava sovint a veure... Sí, sí, absolutament, i li gravava música. Sí. Sí, sí, li posàvem la música que li gravava el Bruno, i tant. Sí, sí. Li gravava la música que li agradava al seu pare. Esclar. Bueno, en aquell moment el Bruno ja amb la música ja en sabia un niu, perquè clar, entra i tenia i li feia unes cintes com gravades amb diferents temes i el talla que tenia una cosa al cap que ja no s'enterava de res ja, però li posaves allò i aixecava aquella mà que tenia així tota llarga i preciosa amb uns dits i feia així. S'ho posava ben endintre i es quedava així, com escoltant la música. Toma ja. I es va quedar així, escoltant. Va ser preciós. Ostres. Sí, molt bèstia. És difícil, això. Sí. Sí, no me'n recordava d'aquest detall. És veritat que va fer això. Es va ficar l'auricular. Sí, sí. I jo me l'estimo moltíssim perquè... I em va donar una cosa fantàstica, que és la música, que això és un tresor. És un pare absent, però que tu el tens molt present. Molt, molt. Molt present, molt. Molt perquè amb cada disco que escolto hi és ell, perquè jo quan tenia 6 anys em gravava cassets del Miles Davis i del The Cure i de Lou Reed i del Paco de Lucía, que la gent em deia, però què escoltes, nen? Tenien una gran comunicació amb la música, sí. Molt, molt. Potser la més gran de totes. Sí. Sí. I tu aquesta família italiana, la família del teu pare, la vas anar a conèixer ja de gran, no? Sí, jo amb 26 anys vaig anar a Nàpols perquè el meu avi, que vivia ja aquí, no ens hi duia mai, i li vaig dir, jo no puc més, jo me'n vaig a Nàpols a conèixer la família, i ja està. I me'n vaig anar sol, i llavors vaig trucar a la meva... Vaig trucar a la meva cosina, que no la coneixia, i em va dir, m'han dir-me que sei a Nàpols. I em va arribar una noia guapíssima de la meva edat, que jo no coneixia. La Mia Cugina, imagina't, una cosa totalment com una pel·li de Fellini, no? I em vaig estar 15 dies a Nàpols menjant pasta a casa de la meva tieta, que em va acollir, em deia fillo mio. Una cosa totalment, com a les pel·lícules, doncs més exagerat. Sí. Jo cridava. Anàvem en moto i cridava. Perquè ningú et mira si crides allà, perquè tothom crida. Sí. És un teatre, és una ciutat fascinant, no? Els carrers són caòtics, van 4 amb una moto sense casc. Em vaig enamorar i allà vaig començar a cantar. Me vaig tornar i vaig escriure Nàpoli, que és la primera cançó que jo escric enamorat d'aquella ciutat i de la meva família que jo no coneixia. I aleshores vaig entendre el meu pare i vaig entendre moltes coses de mi, anant a Nàpols. Jo tinc una part ordenada, molt disciplinada, catalana, de la part pitjor, i la part folla, boja, italiana. I et fan riure, i són... els agrada viure la vida i el menjar. I qualsevol cosa que parles és... oh, i acaben tots a crits, i això és una meravella. És molt divertit. Però que bonic, amb 25 anys, dius que vas anar, comences una nova vida. I tant. O construeixes tu la teva història de veritat. Vaig veure les arrels de la meva família Oro, no? I les arrels autèntiques. Sí. Aquí està amb la Gemma, veus, amb la meva germana Gemma, aquesta cara de conyon, veus? És que ell no se'n pot estar, ell si està de bones i tal, i ja comença a fer conya i pots arribar a riure molt. Si està de bones i si està de males? Si està de males, no. A veure, fem un sopar i tal. Si el Bruno està de bones, saps que serà un èxit total i que tu passaràs bomba. Això. Ara, si el Bruno està ensopit, és una mica raro. Perquè falta alguna cosa. A veure, quan està trist per alguna cosa, de vegades sí, no té ganes de parlar-ne. Només entrar per la porta ja li veig jo. Jo porto ja molts anys treballant el meu mal caràcter. És a dir, jo tinc una part molt afable i de bon tarannà i una part molt impacient i molt histèrica.
que els que han treballat amb mi molts anys em coneixen i saben que jo també tinc molts mals humors. Amb els anys he anat millorant. Però és veritat que si estic de males, això és molt Géminis, es veu, molt de clac-clac. Si estic de males, em costa sobreposar-me, em costa fer bona cara. Per això, no? Per això vaig treure aquesta cançó de Positive. Hosti, és un homenatge. És que la gent positiva jo l'admiro, tu. La gent que sempre està de bon humor, com la meva àvia, que la mataries a vegades perquè dius, però per què em dius si estic de mal humor, si és evident? Que estàs de mal humor, sempre. Que estàs de mal humor, dius. Sí, clar, que no ho veus. Suposo que tu el Bruno el coneixes com ningú. Sí, però el conec molt jo i tots, ja et dic, eh? O sigui, que el Bruno l'hem criat molt entre molts. Sembla que et triguis mèrits com a mare. No, però jo crec que en tens molt. Sí, jo penso que si alguna cosa he fet bé en aquesta vida és de mare. Mira, tu, ara m'acabo de pagar una xulada. Pues clar que sí. Perquè és veritat, perquè m'han sortit tres xavals brutals. Bruno, perquè tu tens dos germans, un germà... Sí. Abel, has dit? L'Abel. I una germana, l'Andrea. I algun dels dos és artista? L'Andrea va cap actriu a pas ferotge i accelerat. És una gran actriu, té 21 anys i ara mateix està a Argentina aprenent teatre. I el teu germà? I el meu germà és un científic que està estudiant l'Alzheimer, que és una cosa... Bueno, és l'ovella negra de la casa, perquè és científic. Però tenim molta sort, que és una persona amb seny. Jo li dic Wiseman, la cançó que li dedico, que es diu Wiseman, és home savi, perquè... Jo, que ens portem 14 anys, però és com el meu germà gran, de fet. Ell sempre té el comentari just, assenyat, ell té la raó, sempre. El meu germà va tenir un accident i és que va tenir una malaltia, una infecció molt violenta a nivell de tot el cos. Aleshores va estar a punt de morir. De sobte, d'un dia per l'altre, tenia vòmits, no sé què, i en 3 dies el meu germà estava a la UCI a punt de morir. Clar, una cosa així amb un germà que té 20 anys, jo no ho he passat en ma vida. Ni amb el meu pare quan es moria. Perquè és tan bèstia que dius, jo no, això, si em passa, si se'n va, jo no ho podré superar, això. I aleshores, quan se'n va sortir, jo vaig estar molt amb ell a la UCI, li parlava, li posava les mans a sobre, li feia una mica de xaman de tot el que fes falta, tot el... Les hores que em deixaven estar allà, jo vaig estar molt a sobre d'ell, perquè pensava, si se'n va, almenys, hauré estat jo allà. I si no se'n va, que serveixi d'algú, perquè no sabíem com sortiria d'allò. O sigui que realment us plantejaven que podia morir. Sí, home, i tant. I quan se'n va sortir, ja a casa, li vaig dir, bueno, escull la rasta que vulguis, jo me la quedo, perquè he patit molt. I... Com una relíquia. Però, clar, la tinc com un trofeu. Per què no la vas a buscar i me la portes? Sí, esclar, la tinc aquí. M'has cridat, somrient, des de l'altre món. Del germà de l'Abel. T'he seguit. Te toca la que porta bona sort. T'he plorat. Van ser uns dies horribles, horribles. Va estar 3 setmanes llargues ingressat a la UCI. Però se'n va sortir molt bé i per sort i ja està. I llavors li vaig dedicar la cançó Wiseman, on una mica jo, quan ell estava així una nit, a mi em feia pànic adormir-me i que pel matí no hi fos. Aleshores, una nit, el vaig veure, se'm va com aparèixer i em va... Perdona, eh? Iepa! A veure si ho aconseguim. Se'm va aparèixer i em va dir, tranqui, que estic dormint, i tira-li endavant. Uah. Sí, sí. Però bueno, ja està. Va acabar bé, la cosa va acabar bé. I tant. Però clar, llavors entens que com a mínim li talles una rasta, el fill de puta. Com a mínim. Perdó de la meva mare. Saps que d'això la teva mare no me'n va parlar? Per no posar-se a plorar, segurament. Sí, sí. Clar, perquè és que això, no. És, això va ser molt dur. Això va ser molt dur. I tu sempre vas a les estrenes de teatre, a concerts, a tot? Jo vaig a tot i moltes vegades. Però et deus posar... Encara et poses nerviosa? Em prenc un parell de vasos de vi abans d'entrar. No, t'ho juro. De veritat. Però tu saps el bé que va? Una copeta de vi. Copeta de vi? Una copeta de vi negre, d'aquest que et dona com aquest formigueig. És que entres ja pensant, uau, que bé anirà. Sí, és així. Ella a vegades està més nerviosa que jo abans d'una estrena. Jo ja ho noto, el dinar d'abans de l'estrena, allò, avui dino i... Jo ja la veig que està intentant dissimular, no està nerviosa.
I, escolta, és crítica amb tu? Ella? No massa. La veritat és que és massa... És molt poc imparcial. Molt poc. És, això és una cosa que també em desquícia, perquè dius, pots, sisplau, aportar una mica d'esperit crític, i no li costa molt. T'encanta tot el que tu fas. Jo trobo que... Ets el millor, no? Que està molt bé i que ets un geni. Ets un geni. Ets un geni, sí. I la meva àvia també. És que ets un geni. Llavors dius, vale, vinga, gràcies. Vale, endavant. Gràcies, esperit crític. Gràcies, clar, surts... Com he de sortir de casa jo, així? Amb l'ego pujat. I ara, quan penses en el Bruno, el veus ja encarrilat? Estàs tranquil·la? Estic tranquil·líssima. Tu que ets patidora... Amb la seva feina estic tranquil·líssima. És més, en les èpoques que ell es queixa perquè no té prou feina, jo em quedo tan panxa. O sigui, li dic, ja te'n vindrà. Té molt talent, i llavors no em fa patir gens. Menteix una mica, perquè sí que ho pateix. Ella ho pateix, això. Jo quan li dic, collons, és que no sona el telèfon i no ha sortit això, no ha sortit allò, ella s'enràbia, també, i s'emprenya. El que passa que és cert que ella està tranquil·la, perquè em coneix des que m'ha parit i veu que jo vaig començar fent el que a mi m'agradava. Però ella és molt rabiosa i a vegades s'emprenya més que jo. Sí. I amb crítiques que he tingut dolentes en teatre fa anys i tal, s'agafa unes emprenyades, però que, de veritat, eh? De veritat, eh? Però emprenyada, és tremenda. I quan s'emprenya, què fa? Es caga amb tot. Sí, o sigui que la teva mare té una altra cara, que jo no vaig conèixer. Home, esclar, mira-la. Jo vaig veure la talla dolça, tranquil·la... El Padrino, 4. Mira-la, mira-li, Corleone, mira aquesta mirada. Ah, és que és una bomba, clar, sí. Jo crec que ara ha fet com tot un camí i ara ell ja està en la seva plenitud, jo penso. Ara li ve el millor, jo penso. Sí, però a veure, és que ara la gent també es pensa que jo m'he ficat en aquest món i he deixat l'altre i no és cert. És a dir, jo segueixo sent actor, però clar, la gent desapareixes de Polònia durant 2 anys i ja es pensa que, no, que tu has mort. No? Portava 10 anys cada dijous i a més amb Cracòvia també, dilluns i dijous, dilluns. I jo entenc que la gent pensi, aquest tio ja està, ara ja vol ser cantant. No pot ser, no pot ser. No, bueno, jo sóc actor, jo... A més, canto, i sí, va bé, bé, però... No em guanyaré de moment, com a músic, no em guanyo la vida, sí que... Passa que m'encanta la música, és una passió per mi, m'ho passo pipa. El Bruno Oro és de Barcelona, però sempre que pot, caps de setmana, estiu, s'escapa aquí i no m'estranya. Per ell i per la seva família, aquesta terra és ben bé casa seva. Per això em fa tanta il·lusió que m'hagin convidat a dinar amb ells. Els hi he comprat el pa típic de Cadaqués, la coca. Bon dia! Tinc gana! Ah, doncs mira! Coca! Coca de Cadaqués! Els pitjors portem, Bernús. Oh, que elegant! Ai, escalfa'm! Ai! M'has deixat xopa, no? Sí, sabe bé. Que bona! Ah. Què és això per tu, Bruno? Aquest racó del món, què és? Això és energia, és on jo recarrego piles, és on, on he entès la meva família, on he vist els meus avis pintar, parlar d'art, on he vist la meva família embogir en festes i, sí. I fer catarsis, perquè els pitjots són molt de plorar i de riure i de cridar. I és on jo trobo el sentit de la meva vida i de la meva manera de fer. Casa teva on és? Casa meva és aquí. Això és l'Antònia, la famosa Antònia, la meva rebesàvia, que es va tornar boja, va venir aquí l'any 1890 i va dir jo vull una casa aquí pel meu marit. Clar, i l'Antònia és la que li feu reverències, no?
No m'estranya. I la meva àvia estarà aquí dalt, en el pati del xiprer, que és el nostre pati del xiprer centenari, que ara t'ensenyaré. Ah, doncs anem. Va. Estava freda l'aigua? No. Tu et banyes? Et banyes tot l'any? Anna! Oh! Quina visita! Anna, bon dia! Oh. Sóc la Gemma. Què tal? Què tal? Oh, quina il·lusió que vinguis! Oh. Sempre fa molt bona olor. Fa molt bona olor? Sempre, sempre. Sí. El seu nen m'ha parlat molt de vostè, Anna. Sí. Escolta, jo et proposo que anem a La Punta, sí, que és un lloc per nosaltres sagrat, sí, que és on s'han fet sempre les festes de la família i això. Mm-hmm. La portem a La Punta? Sí, el pa, doncs va, anem doncs a La Punta. Jo em posaré a l'altre costat. L'ajudo, Anna. Anna, és veritat que vostè sempre està de bon humor? Sí. M'ho va dir el seu net. Procura. Procuro. La cabrona, em perdó, oh, sempre està de bon humor. És la persona, sí, més positiva que conec a la vida. Sí. Anna. Saps què passa? Que té una virtut per, sí, per riure's de qualsevol situació. Sí. Fins i tot quan van mal dades, té atacs, sí, de riure. Sí. Ah, sí? Sí. I tu ets, sí, una mica xibro, no? No. Ell? Què diria, Anna? Diria que és un noi que sempre està de bon humor? No. Expliqui'm, expliqui'm això. No, però és un company estupendo per, ah, mi. M'ha fet arribar a vella sense adonar-me'n. M'has fet companyia, de debò. Sí. Bueno, perquè jo amb la meva àvia, com que em ric molt i que és tan positiva, sí, i m'inspira molt, tenim molt bon rotllo. I llavors, sí, anem a fer coses junts, anem, sí, a sopar, sí, anem al teatre, anem a... Exacte. Que hi sento poca i ara m'hi porta menys. Bueno, perquè esclar, és que diu, què diu? Què diu? I ella m'ha dut tota la vida als concerts, sí, de música clàssica, quan ja hi anàvem, quan el meu avi era viu, anàvem, sí, als concerts, sí, anem molt a sopar perquè ens agrada molt sopar i emborratxar-nos. Sí, llàstima que no hi ha el Ramon. Sí, bueno, no hi podem ser tots, no? Sí. El Ramon és el seu marit? L'avi. L'avi, sí. Anna, i vostè amb l'obra, amb la feina del Bruno, és molt crítica? Si una cosa no li agrada, li diu? Sí, i tant. Oh, no, és una mentida. Jo crec que no. El que passa que m'agrada tot. Sí, és clar. Sí, clar. I quan feia el Polònia, li agradava? Quan feia el Polònia? No me'n perdia ni un. Sí. I ella és molt, molt amiga i del Queco. Sí. El sí. L'altròdam. Va estar aquí Cadaqués i quasi em vaig enamorar, sí, del Queco Novell. Sí. Sí. Li va dir, ets molt guapo, saps? Sí. És que del Queco Novell t'enamores, sí, molt, eh? I el Queco es va posar vermell. Sí, sí, va ser un gran moment. Ella, sí, ella tira els trastos, ella és així. No avisa més, és un moment que tira els trastos i ja està. Bueno, ara hem arribat a La Punta, que és el nostre lloc sagrat. Allà. I ara seurem allà perquè ha fet una caminada bastant antològica. Doncs seiem, Anna. Mira, posa't aquí, tu. Aquí. Sí, quan érem joves ho fèiem cada dos per tres. Estants aquí fins a la matinada. Sí, que bé, tot el que heu viscut aquí Cadaqués, Anna? Sí, sí. Ha estat fantàstic. Fantàstic. Anna, i ser mare i ser àvia és molt diferent? Ho ha viscut de manera molt diferent? Sí. Ser àvia és fantàstic. No tens cap responsabilitat, perquè fan tot al revés del que tu dius. Sí. Per tant... I ser mare... I ser mare és tenir responsabilitat i cuidar-te dels nanos i... Mm-hmm. Però és un gust. Ella disfruta molt de nosaltres.
Sí. Viu molt, està amb el WhatsApp tot el dia en el xat familiar. Sí. Molt activa, sí, molt, sí, molt activa. I de tant en tant diu que no dieu res. Sí. Ens envia fotos de les seves bambes perquè s'equivoca, sí, i apreta el botó que no és. I aleshores, com està així, està així amb el mòbil, sí, tot el dia, i llavors fa clac, apreten el botó de la foto, sí, i ens envia fotos d'alternativa, sí, que ja diem, mira l'alternativa, sí, d'un primer pla de la seva bamba, sí, sí, desenfocat. Sí, sí. I llavors ja entrem a... Clar, entrem a matxeta. Que no dieu res. Clar, llavors allò és una festa. Em diu de tot. Anna, anem cap a la casa. Vinga. Tanto. Bississuà, que sembli que faig alguna cosa. Mira, podem tocar el primer tema, no? L'activitat casolana del Bruno a casa seva. Que no és gaire. Zero, zero. Zero! No fa res, el Bruno. Poca cosa, aquesta és la veritat. És que el cuidem. Aquest serà un dinar de criticar el Bruno, sí, perquè el tenim una mica mitificat. Diguem les veritats, diguem les veritats. Què fa el Bruno a casa? A veure, ajuda més l'Abel que el Bruno. Sí. Tot sigui dit, Bruno, ho sento. O sigui, l'Abel és el científic i, segons el Bruno, l'ovella negra de la família. Molt gràcies, perquè sóc al revés que totes les famílies normals, sí, que sempre hi ha els pares que et diuen estudia, estudia una carrera, no sé què, aquí era al revés. Ja està. Jo he anat tirant perquè era el que m'agradava, però... Sí. A mi el que se m'incita és a que exploti la meva via artística. En aquesta família, sí, t'animaven, sí, a desenvolupar la teva faceta artística. Jo he provat de tot. Però tens faceta artística? Zero. Zero. Acaba d'entregar la seva tesi, això és molt... Porta anys treballant-hi. Vaig a buscar-la per llegir-te el títol del que ha de llegir en tres setmanes aquest home. No, és que val, sí, la pena que ho vegi. Però te'l deus saber de memòria. No. És curiós això que diu, no, Talla? Que uns pares animen a que el fill estudiï molt, faci carreres, i vosaltres l'animàveu a que fos una mica artista. No, més que res és que és a veure si... Jo sempre he intentat, doncs, que fessin música, que a veure què els agradava, no? Mai. Demano temps, sisplau, per llegir. A veure. Això no és broma. Adaptative regulation of calcium excitability and energy metabolism by Krebs-dependent transcription in astrocytes. Study of the mechanisms governing astrocyte plasticity. Aquest és Abel Eraso Pichot. No s'entén ni una paraula, ni una. Jo he fet l'esforç d'obrir el llibre intentant llegir, però és que ni una paraula, però... ni una preposició s'entén. És increïble. Nada, drive, calcium. Però com pot ser? A veure, un moment, com pot ser germà teu? És un monstre. Sempre que faig una presentació oral a algun congrés o així, primer ho assajo amb ells. Llavors poso tota la família en fila i els hi faig una presentació en anglès sobre... I els veig tots així. Van fent així amb el cap, però realment no estan entenent res. Res! I a l'acabar em diuen, molt bé, ho has fet superbé. Molt bé, És terrible. És una atrocitat. Ara entenc que el Bruno em diés, és l'ovella negra de la família, enmig de la família Pichot, d'artistes, apareix un científic. Sí, perquè la que ens falta és la germana, que també és artista. Sí, l'Andrea. L'Andrea, no? L'Andrea és una bomba. És actriu, ballarina, i és artista, com a manera de ser, o sigui, és que és... Ell té dos germans, el gran i la petita, tarats. Com ho vius? Està envoltat d'artistes. No, la veritat és que a mi m'enriqueix moltíssim. O sigui, clar, el que vius en aquesta casa... Estic segur que no ho viu ningú més enlloc. I em dona moltes eines també per entendre la gent al meu voltant. I crec que en el món de la ciència també m'ajuda. Tu vas a veure sempre el teu germà? Jo sóc el fan número 1. Fan número 1 dels dos, del Bruno i de l'Andrea. Jo sempre estic a primera fila. L'aplaudeixes... S'aixequen. Us posem de peu. És ridícul, perquè s'aixequen tots molt ràpid. A més que dius, espereu una mica, aviam si algú abans... No tingueu aquest impuls gitano de... bravo! Acaba l'obra i us aixequeu. I ens aixequem. Bravo! Com a actor és violent, perquè veus a tothom assegut, aplaudint, i quatre o cinc persones enfervorides, i la meva àvia també. L'àvia també! I llavors ella fa uns crits. Bravo!
Bravo! L'àvia, sí. Com d'òpera, de platea del Liceu. Bravo! I llavors, clar, tothom comença a aplaudir i a mirar... La Gemma fa com xiulet. No, no, sí, la Gemma també. Fer aquest xiulet, la meva germana fa xiulets. Fa com uns xiulets d'aquests que... Sí. De tot el que ha fet el teu germà, què és el que més t'ha agradat? Clar, pensa que estàs parlant amb el fan número 1, o sigui, jo et podria dir... O sigui... No, però hi va haver una obra al Nacional que em va flipar, que es deia Arcàdia. Sí. Aquesta era una locura. Sí. I només l'entenia ell. És que parlava molt de ciència, era aquella obra. Era dificilíssima d'entendre. Jo la vaig haver de veure 6 vegades. Soc fan dels vídeos de... És que aquests gags que fa d'un minut de l'Instagram ja em tornen boig. Sí, sí. I a més, l'Abel, jo li envio els vídeos abans, a vegades, quan jo no estic segur d'un vídeo, l'envio... perquè ell té un gran criteri, un criteri científic, que, sí, que per l'humor és molt adient, perquè l'humor a vegades és ciència, és matemàtiques, sí, o sí o no. I l'envio i li dic, això t'ha fet riure? I em contesta, no massa. I ja no el penjo. I ja, no el penjo. Pues que m'ha enviat cada cosa. A veure, l'altre dia el teu germà em va explicar aquells dies que vas estar molt malalt i em va explicar el seu patiment... terrible, em va donar una rasta teva, va dir que la toqués, que això em donaria bona sort. Tu com ho vas viure, tot allò? Jo sempre que em despertava estava el Bruno per allà. Em sabia tots els noms de totes les infermeres i infermers de la UCI. Sí, sí. Perquè era la manera per estar... I quan ja començava a estar millor, el Bruno, me'n recordo que el Bruno li explicava coses i li agafaven uns atacs de riure a l'Abel, que tots aquells marcadors anaven fent com uns salts que jo pensava, bueno, que havia de sortir perquè pensaves que passarà alguna cosa, perquè em havia de recordar. Posava supernerviosa. Em deia, Abel, però calma't, perquè... Bruno, para de fer-lo riure. I l'Abel, ho. Però talla, fixa't que l'altre dia tu i jo vam parlar de tot i no em vas explicar aquest episodi de la teva vida, eh? No. Tan dur. Sí, molt dur. Potser massa, no? Sí. Per explicar-ho. La veritat és que traumatitzant. Sí. Et quedes traumat una mica. Però bueno, ja està. La qüestió és que, mira, tu... Aquí està el científic. Sí. Voleu que anem pel segon plat? Mulla't una mica, que hi ha per a taula. Aquesta casa és, a part que és preciosa, crec que per aquí hi han passat grans personalitats del món de l'art, no? Qui, Anna? Va passar per aquí? Picasso, Dalí, Manuel Huguet, sí, i tants d'altres, no? Sí, eren íntims. Era el centre de hi havia molts artistes que venien aquí a passar, fins i tot temporades, i clar, sí, hi havia... Sí. L'Orca, clar. Bunyuel. Clar, perquè l'Antoni Pitxot tenia, sí, aquí l'habitació, sí, on ell estava. El seu estudi. El seu estudi. Sí. I el meu pare. I el teu pare. Sí, esclar. Sí. Però això era època dels avis. Sí, era anterior. Sí. La meva àvia és autora de frases, sí, tan cèlebres com, per exemple, una vegada que un veí nostre va arribar un veí nostre... Es va fer una gran casa i un gran jardí. Sí. I es va fer una manguera molt llarga per regar i per si hi havia problemes d'incendis. La va trucar ella i li va dir, hola, oye, qué tranquila estoy y qué contenta con esta manguera tan larga que tienes. I llavors el veí, que no la coneixia de res, es veu que va fer un silenci de dir... I jo també. Tinc una veïna de paravada, i llavors amb ella li agafa un atac de riure. Sí. L'Anna. Amb ella li fa molta gràcia quan diu coses d'aquestes. Sí. Anna, vols carpaccio, tu, de carbassó? Sí. Mira. Mira. Això sí. Això sí. Mira, avui menjarem. Avui que ens filmen, menjaré verdura. Un altre dia no, però... Així sembla que mengi sa. Molt bé, sí, quina barra. Brindem. Sí, brindem, sí, molt bé, molt bé. Anna, clar per, que sí. Per què brindem? Brindem per alguna cosa? Per nosaltres i per molts altres. Per tu, que ens has acollit també. Per la Gemma. Benvinguda a la família Pitxot. Aquí sempre tindràs un plat a taula i més. I pels que falten de la família. I pels que falten. Pels metges. Exacte, per l'Andrea i l'Adriana i tots els que falten. Escolta, us volia proposar una cosa. El cafè
Sí. El podríem anar a prendre dins de la casa perquè tinc un regal, una cosa que em va donar la Taia, i vull que veiem a dins de la casa. Penso que t'agradarà, Bruno. Carai. Carai, aquí, això és sèrio. Això és antic, eh? Això és molt antic. Això és de quan es filmava. Com ho reproduiràs, això? Ah. Anem a dins i ho veiem? Sí. Vinga. Vinga, endavant. Anna, anem a dins. Embarassada. Mira, però molt embarassada. Aquesta ets tu, Anna. Ah, ets tu. Ets tu, mira. No, no. A veure, a veure. Sí, sí, ets tu, mamà. Ets tu, Anna, sí. La Taia. Jo. Taia. Ets una nena, però molt nena, eh? Molt nena, sí, clar. Hòstia, el meu pare. Que fort, la Taia. Oh, sí. Jo vaig sempre amb les mans a les butxaques, igual que el meu pare i la mateixa pinta. Taia, tu et vas posant de perfil, eh? Que es vegi sí, la màgia. Sí, clar, mita, ja està aquí. Que és el Bruno. Sí. Oh, que fort. Que maco. Mira, mira, buscant teta. Estaves buscant teta sempre, cada, sí. Tot el rato. Buscava la teta? Tot el rato. Estàs igual. Sí, sí, si fa o no fa. Però aquests bolquers que eren de talla de 14 anys. Mira, aquí has crescut una mica ja. Quin mono, per favor. Quin mono. Mare de Déu. És que era una passada de nen. Jo ja feia el mono, veus? Ja estava fent el número. Ja estaves fent el número. Mira, el ping-pong. El ping-pong on hem dinat. El ping-pong on hem dinat. Sí. Hi ha la Bruna. Te'n recordes de la Bruna, mamà? Oh, i tant. La nostra gossa, la Bruna. En el Bruno li vam posar Bruno per la Bruna. Perquè teníem a la gossa i no sabia quin nom posar-li. Sí, vam pensar com la gossa. Com la gossa. Com serà com un gos. I doncs, la gossa es diu Bruna i li poseu... Ai, sí, no, vam pensar en un gos com a referent amb mi. Bé, posar, ara ve un nano, li direm com la gossa. Mira el Taia. Mira el teu pare. Sí, sí. Tu no l'havies vist mai, en el Taia. Molt fort. Era guapíssim. Era guapo. Era guapo que... Buah. Sí. Guapíssim. Molt bé, no? Què us ha semblat? Molt fort. Feia temps que no veieu aquestes pel·lícules. Ell no l'havia vist mai, per exemple, el pare del Bruno no l'havies vist mai. Jo vaig ser la que la vaig filmar. Tu eres la que filmaves? Sí. Ja es nota. Ja es nota. Molt bé, família, doncs ja per acabar, jo us vull fer un regal perquè hem buscat el diari del dia que va néixer el Bruno perquè sàpiga aquell 4 de juny de 1978 què passava? Mira, hi havia un Mundial. Està fort. Vencer Espanya, que va decebre. Que va decebre. I el que està molt bé, Bruno, és anar a les pàgines d'espectacles perquè veuràs quina quantitat de cinemes hi havia a Barcelona. Sí, noi. Que hi ha el Rex, l'Arcadi, el Coliseum... Que fort. Molts més cara. Doncs ja te'l miraràs, és el dia que tu vas néixer. Moltes gràcies, em fa molta il·lusió. 4 de juny del 78. Sí, sí, sí. Ha sigut un gran plaer. De veritat, sí. Anna. Sí, de veritat. Per mi també. Ja veus, ser casa teva. Oi, gràcies. És a casa teva, jo... a casa vostra. Jo proposo que vosaltres, que sempre adoreu tant a l'Antònia... No era l'Antònia la que va comprar? Sòria Gironès, sí. Jo crec que hauríem de fer una reverència a l'Anna. Molt bé. I mateix. No, no, no. Quieta i calladeta. Quieta. No m'havies passat mai, això. Us ho vam fer d'entrada.